A Badalona, des d'aquest mes de setembre, hi ha una nova escola de maquillatge professional. A Your Makeup Studio s'imparteixen cursos diversos, des de cursos d'automaquillatge amb consells bàsics a l'abast de tothom, fins a un curs de maquillatge professional amb tècniques avançades, per exemple, en caracterització. És la nova aventura empresarial d'una badalonina que avui ens acompanya, la Montse Utzet. Molt bon dia. Hola, bon dia. Ha costat, Montse, però Your Makeup Studio ja és una realitat, eh? Ja és, sí. Estàs contenta? Estic contenta. Molta feina, molts nervis, però estic contenta. Sí. Com definim, com expliquem a la gent que ens veu aquest espai que has creat? Bueno, jo definiria un espai molt diferent. No hi ha res a Badalona que s'assembli. D'entrada no hi ha cap escola de maquillatge professional. Hi ha altres coses de maquillatge, però maquillatge professional no n'hi ha cap. Llavors, també té entrada a tothom, per això no només les noies o els nois, perquè hi ha molt noi que vol ser maquillador, que vulguin ser maquilladors professionals. És una espècie d'atelier, li diria jo, perquè tinc un espai que m'ha fet molt al meu gust. Llavors, tothom que vulgui tenir consells, com des de quin fons de maquillatge és el que m'està bé, fins a com dissimular un pàrpado caigut, el que sigui, pot venir allà i nosaltres li donem totes les eines perquè ho pugui ella gestionar, o ell. Explica'm, doncs, quina és l'oferta formativa de Your Makeup Studio? Ja sabem que hi ha el curs que dura tot l'any per aquests nois i noies que volen ser maquilladors professionals, però hi ha més coses. Com s'organitza tot plegat? Mira, hi ha un que és el de 10 mesos, que és el que va des de bellesa, fantasia, caracterització, efectes especials, tot, que es fa en 10 mesos, es fan exàmens, es fan books, els alumnes maquillen moltíssim i es fa cada dia. Llavors, clar, hi ha gent que no té tant de temps i fem un curs intensiu de 6 mesos, que aquest ens quedem, diguéssim, a fantasia. No fem efectes especials ni body painting. I és un dia a la setmana, per la gent que li agradi o vulgui tastar i dir vull un titulín i poder exercir, perquè al cap de 3 mesos ja pots començar a fer pràctiques. N'hi ha un altre que és de 4 mesos, que el fem el dilluns, que va una mica enfocat, tot i que és per tothom, va una mica enfocat a el que són les peluqueres i esteticistes, que el dilluns tanquen. Nosaltres els obrim el dilluns perquè elles puguin venir a formar-se. I fem 4 mesos aquest, i ens en anem, tot és bellesa. Però arribem fins a fotografia, fem núvia, fem com impartir un automaquillatge i com fem una miqueta de pentinats per fer una núvia o així. El que passa és que moltes són peluqueres i a vegades aquest tema no els hi cal, però el tema de maquillatge sí que ho enfoquem de cara amb elles. I ara ens deies, aquest espai on qualsevol persona pot anar a fer una consulta puntual, personal, vull dir, no cal que siguem ni perruqueres ni esteticients, simplement tenim un dubte sobre la nostra manera de maquillar-nos, també ens podem adreçar allà. I tant, hi ha tallers d'automaquillatge, duren normalment un dia, duren 2-3 hores, perquè jo entenc que una persona quan es vol fer un automaquillatge no vol que estiguin 4 o 5 dies explicant-li com maquillar-se, sinó com sortir de casa amb el seu dia a dia. Parlem molt amb ella, a veure quines són les seves necessitats, i en principi dura un dia. Si necessita un segon dia, doncs li fem una promoció especial, perquè a vegades dius, mira, jo vull de dia i també vull, quan surti a les nits o quan vagi a un casament, potenciar una miqueta aquest maquillatge. I respecte al seu visagisme, li aconsellem quins són els colors que li queden més bé, o ens adaptem molt a la seva vida diària, perquè crec que és el primordial i principal. Quina acreditació, Montse, rep la persona que cursa, ho dèiem, no aquestes consultes puntuals, sinó aquests tallers que duren ja des de 3 fins a 10 mesos? Quina és l'acreditació que reben quan surten de Your Makeup Studio? Nosaltres els donem un carnet professional que els serveix per anar a moltes botigues i molts punts, compren, no sé, molts punts de cosmètics, ara no direm noms, on fan descompte ja només per ser professional, i el diploma si és que elles superen el que és totes les pràctiques i tots els treballs que normalment creiem i esperem que tothom ho superi, perquè tampoc és tan difícil, t'agrada, ho superes. Com ha anat l'arrencada del curs? Dèiem que tot just l'escola ha començat a caminar aquests primers dies, però bé, com es presenta el curs? Bé, es presenta bé, estic contenta, tot i que he tingut molt poc temps per promocionar-me, he tingut molt poc temps per preparar el que és la inauguració, encara no l'he fet, perquè no he tingut temps, però la farem dintre de poc, però bé, estic contenta perquè la gent respon, molta gent interessada, gent que no és només Badalona i els seus voltants, sinó que també jo tinc alumnes de Barcelona ciutat, perquè la nostra oferta formativa, el que tenim a favor, a banda que fem el mateix que facin totes les escoles professionals de Barcelona, el que tenim és que potser som una mica més econòmics. Llavors donem oportunitat
aquelles persones que potser no tenen tanta oportunitat de poder-ho fer a Barcelona en llocs més cars, no? Doncs és més econòmic aquí i molta gent interessada i quan ho venen a veure la veritat és que l'espai és molt maco i els agrada molt. Ara ho deies, a vegades tenim la mania que per fer una cosa així, una cosa de maquillatge professional, ho deies abans, arribeu també a fer caracterització, efectes especials, hem de marxar a Barcelona a buscar alguna escola que allà ens ho ensenyi. Tu ens has portat algunes imatges de les coses que es fan en aquests cursos, en aquests tallers de Your Makeup Studio, perquè veiem això, que fins i tot aquí també podem trobar una escola de maquillatge professional. Quines són les coses potser més avançades o més específiques que es fan a l'escola i que també sé que podrem veure? Bueno, doncs, el que més específic i més avançat és caracterització. Fem la caracterització, no sé, de trist alegre, d'envelliment de cinema, d'efectes especials, el que és una miqueta cops, a vegades les pel·lícules aquestes de terror que es veuen sang i fetge, ho fem. Fem això i ensenyem a fer-ho, i fantasia. Fantasia, inclús els carnavals o coses així que algú vulgui anar una mica especial, doncs fem fantasia, clar, més especial, no una típica fantasia que es pot fer qualsevol, sinó bastant més caracteritzada i molt treballada. Fem això, és el més especial, no és només bellesa. I què és el que més us demana la gent o el que més ganes té la gent d'aprendre a fer? Aquest taller més específic, més llarg, que dura els 10 mesos, que va molt més enllà de la bellesa, o aquests cursos potser més curts, més pel dia a dia? Els agrada molt el curs intensiu, el que arriba fins a fantasia. Aquest els ha agradat molt, perquè comences per bellesa, fas fotografia, fas televisió. Quan dius televisió la gent els agrada molt. Quan els dius que potser venen aquí a fer pràctiques per poder-se insertar en el món laboral, els agrada molt. Aquest els ha agradat molt i després, curiosament, els agrada molt el body painting. El que passa que el body painting és un tipus de maquillatge que si no tens traç, si no fas un mínim curs abans, és molt més difícil poder-lo aprendre. Però curiosament molta gent li agrada, és artista, li agrada el body painting. Parlem també dels materials, Montse, que utilitzes, les marques amb les que es treballen, perquè sapiguem que si anem a Your Makeup Studio a fer un curs de maquillatge estarem aprenent amb productes de qualitat. De qualitat professionals. Jo faig servir dues marques. Una és Peggy Sage, que ja la vaig fer servir quan vaig estudiar i així, m'agrada molt, però és una miqueta més low cost, tot i que és una marca boníssima i dona uns resultats molt bons. I l'altra és una marca que no es coneix aquí a Espanya, que és Makeup Atelier, que hi ha una escola a París que es diu Makeup Atelier i la senyora que la va fundar, doncs ella va crear la necessitat de... Hi ha certs maquillatges que els professionals no teníem. I ella els va fer, els va fabricar, se'n va preocupar, i jo la veritat és que ho vaig anar a provar, vaig viatjar fins a París, ho vaig provar, em va agradar molt, després la distribuïdora estava fora també a Mallorca, també ho vaig provar i m'he quedat amb aquestes marques. Sobretot Makeup Atelier és potser més pel professional i Peggy és més per aquests automaquillatges o tallers, perquè tampoc cal que tinguin unes paletes de colors molt grans o així, més concretes per aquests tallers d'automaquillatge o de gent més personalitzada. Montse, parlem d'aquesta escola de maquillatge professional, la primera i única que hi ha a Badalona, una escola que dèiem ha començat a caminar tot just aquest mes de setembre, que arriba després de molta feina, de molt d'esforç i d'una decisió, de la decisió de donar un tomb a la teva vida professional. Per què fer un canvi tan dràstic en un moment a priori tan complicat? Bueno, digue'm atrevida o digue'm inconscient, no ho sé, però és allò de dir, mira, tens un somni, tens ganes de tirar-lo endavant, si no el proves mai, és el que jo dic a tothom, ja no només amb el meu, que és el maquillatge, sinó en qualsevol cosa. És evident que has de fer un pla d'empresa, és evident que has d'estudiar el mercat, és evident que has de tenir unes nocions una miqueta d'economia, però és tirar endavant un somni i dir, ho he de provar. I si no surt bé, no passa res. No passa res, però ho has provat i almenys no te'n vas dient m'hagués agradat fer això i no ho he fet. I jo vull poder dir, mira, jo ho he provat, m'ha anat bé, m'ha anat malament, però ho he provat. Ha sigut, sincerament, és això, tiro endavant, tiro pel dret i tiro endavant. I jo una vegada em vaig presentar a casa i li vaig dir al meu marit, vull fer això, tant si m'apoyes com si no. I no li va quedar més remei de dir-me t'apoyo perquè veig que estàs molt decidida i realment m'està ajudant moltíssim. I entre tots dos ens ho estem fent tot molt sols, però estem tirant endavant i el somni s'està fent realitat.
Treballen molt amb aquest projecte, Your Makeup Studio, que us trobem al carrer Laietània número 16, també a les xarxes socials, i si voleu molta més informació, doncs la Montse, en aquest espai tan especial que ha creat al carrer Laietània, doncs us ho explicarà. Montse, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres i moltíssima sort. A vosaltres per convidar-me. Gràcies. Gràcies.